Èxit rotund de la 8a edició del Molla en Banda que s'ha celebrat aquest dissabte 6 d'agost. 5 bandes han estat les protagonistes de portar música pels carrers i animar la gent a ballar. Els Quatre Cantons ha estat el lloc d'inici on Gots de Tuba ha començat versionant cançons com la famosa cançó de Lluís Llach, Que tinguem sort. Circulant pel carrer Nou, la Baloneta ha ofert un espectacle que s'ha establert a la plaça de l'estació. Els petits del poble han demostrat que el talent musical no és cosa d'edats, un esdeveniment musical que ofereix gaudir de la música als carrers, com ens explica la Carla Pareta. Em sembla que és una manera que la gent es pugui divertir i que la gent balli i coneixis diferents bandes musicals. Després, Xarop de Canya ha dut la batuta passant per l'estació i arribant a la plaça del Torrent a Roser. A més, a l'entorn hi havia el Beach Market, que estava allà per segona vegada. La banda de xaranga Van Tocats de Vila-seca ha portat a tot el públic fins a la plaça de la Punta, on ha fet una actuació molt animada i en companyia dels organitzadors Bing Bang Balona. Més tard, totes les bandes s'han dirigit tocant fins a la plaça de l'hotel on es celebrava el sopar popular i el concert de bandes. Els tíquets es podien comprar prèviament al bar El Galet i a Cal Arau. Un total de 12 taules repartides que esperaven gaudir del sopar. Tot i que alguns ja repetien d'anys anteriors, d'altres era la primera vegada que assistien, com ens explica el Vicenç Petit. És el primer cop que he vingut i bé, molt divertit, molt popular. Sí, n'hi ha grups una mica més compactes i altre més popular, però molt maco. Una vegada acabat el sopar, la nit finalitzaria amb un concert de bandes i un jam per crear un ambient col·lectiu i explosiu. Sens dubte, una gran manera de fer música de carrer en un punt comú.